Les coníferes és un grup molt extens de plantes, unes plantes molt primitives que tenen aquest nom perquè quasi totes tenen aquesta forma cònica. Comprèn gèneres com el dels pins, el pinus, els cedres, els avets, els xiprers, els copressos, els juníperos, les tuyes, una varietat molt gran d'espècies. És utilitzat des de fa molt de temps en jardineria perquè presenta unes coloracions molt diferents que van des dels grocs, als verds, als blaus o als grisos. Són plantes de fulla perenne i són molt adaptades al nostre clima, al clima mediterrani, però també a climes alpins i nòrdics. I això es deu al fet que tant en climes alpins com en climes mediterranis el problema que tenen d'adaptació amb el que es troben les plantes és la falta de disponibilitat d'aigua. Llavors la convergència evolutiva d'aquests grups de plantes en aquestes zones tan diferents del món doncs fa que presentin aquestes fulles molt petites sempre i molt endurides, molt coriàcies per evitar les pèrdues d'aigua per evaporació. Això fa que les puguem plantar des de climes alpins a fins i tot a zones costaneres. S'han de plantar sempre a ple sol, no hem de mullar mai les fulles perquè poden tenir poden patir molt sovint atacs de fongs i l'únic problema que presenten és que de vegades solen tenir una carència nutricional de magnesi. Això el que podem fer és corregir-ho amb uns productes que fins i tot es venen ja comercialment com a antiamarronament de coníferes, que són sals de magnesi i que els haurem d'afegir a la terra de tant en tant, un cop al mes o una cosa així. Són bastant generalistes en quant als requeriments de la terra, terres bastant pobres ja els hi van bé, les haurem d'adobar amb adob específic de coníferes de tant en tant i amb un reg moderat.